sobre la Mare de Déu, o que, per exemple, bueno, que ara això de que compleixi 800 anys la nostra Mare de Déu és un privilegi poder-ho viure. I me'n recordo de fa 50 anys enrere que es va fer també grans festes. Ara encara, suposo encara més, val la pena perquè la simbologia de canònic cal interpretar-la perquè, per exemple, no sé si és un miracle o no, però que ara han tornat a florir les roses de canònic que havien desaparegut al fer la carretera. S'havia estroncat el sistema natural on creixien aquests botons d'or que diuen els francesos. I desitjaria que també aquest any tornessin a rebrotar perquè, si us fixeu en la imatge, no se sap quan, però amb la mà dreta de la Mare de Déu sembla ser que sostenia una d'aquestes roses i que, pensant-se en el malfactor de l'època, quan fos, va arrencar un tros de la corona daurada de la Mare de Déu i també li va arrencar de la mà la Mare de la rosa del canònic. Ara, clar, tot ha canviat, no? Però trobo a faltar, i això és irrecuperable, el bressol de la Mare de Déu, que no sé si vosaltres ho recordeu. Era l'única peça d'arqueologia religiosa de tot el món que verdaderament on es va trobar la imatge corresponia amb aquest tros de la muntanya, que era una roca que sortia així en diagonal de pissarra, de llosa, que s'havia treballat fa 800 anys per amagar la Mare de Déu, que es correspon l'època de la troballa amb l'estil escultòric de la Mare de Déu, que és això, té exactament uns 800 anys. I és un privilegi que ens hagis arribat fins avui. És un verdader miracle perquè aquell, no dic que hagi sigut ell, però això va passar quan ens van robar la reproducció de la imatge. És quan l'Eric el belga va trobar quasi totes les capelles del Pirineu, va fer malifetes, un lladre especialitzat en art romànic. En fi, per lo que sigui, es va salvar l'autèntica peça que la policromia i la fusta és l'original, és de fusta d'arbre fruiter, de perera. I està, no té ni un corc, només li falten aquestes dues peces, la rosa i un tros de corona. En fi, jo vaig viure que anàvem amb la meva dona i amics, anàvem a dormir ja el dia abans a Canònic per poder ser els primers a tocar la campana. Ara s'ha arreglat el camí i s'hi pot anar a peu, que em van dir els geganters que volien anar a peu amb els gegants per la muntanya fins a Canònic. I em sembla que els gegants per la muntanya, no? Però, en fi, la bona voluntat hi és. En fi, no sé què més dir.